La Volta a Catalunya a Sant Joan d'Espí. L'afició a la bicicleta sempre ha tingut a Sant Joan d'Espí un baluard irreductible. Primerament, amb uns pioners aïllats que representaven les inquietuds ciclistes de la vila. I més tard, al crear-se la secció ciclista del Club Esportiu Sant Joan d'Espí, ja fa uns quants anys, ha anat adquirint un relleu creixent i una tasca de continuïtat tant en la pràctica com en organitzacions a Sant Joan, dedicades a la petita reina i a la seva expansió. L'any 1980, i per iniciativa de la secció ciclista i a més d'un any vista, es contactà amb els organitzadors de la Volta Ciclista a Catalunya, la senyera entitat Unió Esportiva de Sants de Barcelona, per aconseguir una arribada d'etapa a la població. Primers contactes amb bona avinentesa aconseguiren que el compromís tripartit es signés a la Casa de la Vila, representant a Sant Joan l'il·lustre senyor alcalde i el conseller d'Esports senyors Carles Riba i Agustí Gascon, qui deixà la seva representativitat a en Manel Fernández Parra. Per la part esportiva representaren a la secció ciclista de la Unió Esportiva de Sants el seu president senyor Salamàs i els senyors Albert Maria Peris i Carles Alférez. I per part de la secció ciclista del Club Esportiu Sant Joan d'Espí, els senyors Ventura Bosch, Jaume Mestres, Josep Maria Pasqual, Salvador Jimeno, Miquel Espert i Francesc Codorniu, els quals es comprometeren a la financiació de l'acte, cosa que fou assolida per l'Ajuntament i subscripció popular. El compromís ja estava pactat i respectava l'arribada de la segona etapa de la 61a Volta, entre Torroella de Montgrí i Sant Joan d'Espí, el dissabte 5 de setembre de 1981. Sant Joan estava ple com un ou. Tothom hi era. La tribuna d'autoritats i personatges rellevants del món del ciclisme recolzen l'organització. Als balcons, l'alegria de la festa i arreu l'expectació era màxima, des d'hores abans de l'arribada de la cursa. La recta final, ben controlada i neta, amb l'estampa de l'església parroquial al fons. Es preparen ja les càmeres de televisió per l'apoteosi. Nervis d'última hora que fugiran quan tot s'hagi acabat. L'emoció és al màxim. Quan els motoristes de la Guàrdia Civil de Tràfic marxen bronzents davant dels corredors, es presenta un escamot de figures espanyoles i estrangeres disputant l'esprint final al carrer del Bon Viatge. Lluit de ferrissada entre dos grans de la velocitat. L'especialista de les metes volants Jesús Suárez Cuevas, que ha comès l'error d'aixecar el braç com a guanyador, el que ha aprofitat l'holandès Joseph van de Velde, un corredor de gran classe, per aconseguir el triomf, però és necessitar el procediment tècnic de la foto finish per a poder-lo donar guanyador. Premsa, ràdio i televisió donen color a l'arribada. Comentaris per tots els gustos. Mentrestant, Suárez Cuevas explica la seva versió dels fets.
les hosteses de la Caixa posen a punt els guardons entremig d'una gernació mai vista a Sant Joan. El ceremonial de cada dia. El suís Giesiger és el líder de la cursa i unes pubilles de Sant Joan li donen les flors de ritual. El senyor Carles Caral, delegat local de la Caixa, té també un detall pel líder. Josep Luis Fernández Abajo, popular locutor de ràdio, té la tasca d'interviuar els corredors més destacats. Frederic Porta, de Televisió Espanyola, enmig de la multitud. I el líder del Premi de Muntanya, el català Josep Lluís Laguia, un home que sempre aconsegueix algun premi a les curses que participa. La gent no es decideix a deixar els seus miradors. La policia municipal, amb la satisfacció del deure ben complert. I mentrestant, l'alcalde en Carles Riba entrega el premi al guanyador de l'etapa, que ha estat l'holandès Van de Velde. Que també rep un trofeu de mans del senyor Fernández Parra. La volta de tot el poble català, l'entranyable volta a Catalunya, ha estat a Sant Joan d'Espí. Tot el poble ho ha fet possible i la quimera d'una idea de 4 aficionats a la bicicleta ha estat aconseguida. Un èxit popular sense precedents ha tret al carrer a tota la població que ja espera una altra vegada tornar a viure les emocions d'una arribada de la tercera cursa per etapes més antiga del món, la Volta Ciclista a Catalunya.